Hola, sóc Sònia Bravo i avui us guiaré en aquesta meditació. Observarem i connectarem conscientment amb els nostres sentits. Ens ajudarà a connectar amb la nostra persona. Ens ajuda a cuidar-nos i a tractar-nos amb compassió. També ens ajudarà a calmar la ment, els nervis i l'estrès. Troba la teva postura més còmoda, sentat, tombat o de peu. Si estàs sentat en una cadira, no creuis les teves cames. Deixa el teu cos totalment relaxat, el tronc ferme com una muntanya, espatlles i braços relaxats, les teves mans damunt de les teves cames o genolls, totalment relaxats. Col·loca el mudra de la totalitat. Tanca els ulls si encara no ho has fet. Posa un somriure als teus llavis. La llengua al paladar superior, darrere de les dents superiors. Ara et demano que et concentris amb la teva respiració. Inhala lenta i relaxadament i exhala lenta i relaxadament. A l'inhalar, sent com entra l'aire al teu cos i a l'exhalar, sent com surt aquest aire. Sent com la teva ment es va calmant. Ens concentrarem amb el primer sentit, la vista. Obre els teus ulls un moment i observa les coses que veus davant teu, la seva forma, els seus colors. Molt bé. Ara tanca els ulls i seguim amb el segon sentit, l'oïda. Concentra't amb els sorolls que sents més a prop i després en els que estan més lluny. Ara canviarem al tercer sentit, el olfacte. Sents algun olor? Si vols, pots olorar la teva mà. A què fas olor? Seguim amb el quart sentit. Posarem la nostra atenció a la nostra boca. Passa la llengua per les dents i pel paladar. Pots sentir algun sabor? Pot ser dolç o pot ser metàl·lic. Si vols, també pots imaginar-te que menges alguna cosa. Quin sabor té? Molt bé. Seguim amb el cinquè sentit, el tacte. Porta la teva atenció a la teva pell. Sents la roba que està en contacte amb la teva pell? És suau? Quina temperatura té? Com et sents en aquest moment conscient? Et felicito per aquest treball d'atenció. Inhala lenta i relaxadament i exhala lenta i relaxadament. A poc, per sortir d'aquest exercici, aniràs movent el teu cos, els dits dels peus, de les mans, els braços, les cames, el tronc. I quan sentis la campaneta, podràs obrir els teus ulls.
Gràcies.